A l'Hospitalet s'està realitzant la primera lliga boulder de la quarta vegueria. Aquesta consisteix en escalada amb preses de resina dins un recinte. Així s'ha habilitat un espai al pavelló d'Ifrensa on els aficionats a aquest esport poden competir-hi. El rocòdrom estarà instal·lat a l'Hospitalet aquesta setmana i la vinent i estarà obert al públic els dimarts i els dijous. El funcionament és molt senzill. Hem fet 10 problemes, de l'1 al 10, i el grau de dificultat va igual numèric, és a dir, l'1 és el més fàcil fins al 10 que és el més difícil. Llavors cada un se va apuntant el que ell vagi fent i el que ho hagi encadenat tot, doncs, bueno, doncs aquesta prova que hem fet a l'Hospitalet ja l'haurà acabat. Un esport, l'escalada, que requereix una complexió física forta. Molta força a braços, als dits, més que força als dits, és tendó i molta resistència també. Esquena, tot, sobretot és el tren superior, és tota la qüestió. I l'altra és els peus és més tècnica o alguna cosa així. A més, no hi ha límit d'edat. Des de ben petit ja es pot començar a escalar. Fa 5 anys que faig rocòdrom, perquè el meu pare l'agrada molt escalar. El rocòdrom i els diversos tipus d'erosió en roca que et pots trobar. Així també serveix d'entrenament als diversos centres excursionistes del territori que hi participen, de localitats com ara Tarragona, Reus, Móra d'Ebre i Maspujols. La propera jornada de Lliga es disputarà justament en aquesta darrera localitat. Vinga, Sergi. Vinga, Sergi.